Murtra, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut a Terrícoles. Gràcies. Eh, tu pertanys a una societat que es diu Crea Inversió. Ets engin enginyer industrial, professor de finances de la Universitat Pompeu Fabra. I aquesta societat, Crea Inversió, és una companyia que assessora en compravenda d'empreses i ampliacions de capital a la ciutat de Barcelona. Per tant, crec que has de ser una posició excepcional <laughs> sí. per poder-nos dir, segons la teva experiència, de uns quants anys ja en aquest sector... Sí. Com es troba posicionada la ciutat de Barcelona sí. en relació a la creació d'empreses o en, creació sí. al, en relació al dinamisme econòmic? Sí. Per davant nostre i per davant meu passen moltes coses i venen mm. moltes companyies i típicament venen les companyies que tenen ganes de fer coses o tenen un projecte eh, de creixement. I venen amb nosaltres per saber quan val la seva companyia, uh -huh. eh, per demanar ajuda per aixecar capital, per aixecar 5 milions, 10 milions, 50 milions, o, a vegades, per vendre la, la, la companyia. O sigui, per nosaltres passen moltes coses. I nosaltres, els últims 10 anys, hem vist un altíssim creixement en el que és el dinamisme del sector digital. De ser un sector molt petit, el sector digital és el típic que tothom parla de startups, uh -huh. no totes les startups són digitals, però la gran majoria ho són. I uh -huh. digital vol dir tot el que té que veure amb software, amb ordinadors, amb comerç electrònic, comerç electrònic, uh -huh. eh, eh, el que es diu SaaS, eh, marketplaces, tot el que uh -huh. té que veure amb amb internet. I nosaltres hem vist i hem viscut un creixement eh gran, eh prolongat i un procés de professionalització d'un sector. I hem vist algo amb el que no estem habituats a Barcelona, o almenys nosaltres, o almenys jo, és un procés d'un sector que es consolida, i que absorbeix altres eh, moviments, ja no de la resta de Catalunya, sinó inclús de la, de la resta d'Espanya. De, Veiem un sector molt dinàmic. Tindria xifres per il·lustrar en quina posició estem? Mira, jo diria... No, no és un estudi acadèmic, el que diré, però amb la nostra eh, experiència, amb els estudis intents que hem sí. fet, i parlant amb el sector tot el dia, jo diria que... Fa 10 anys, el 40% de les start-ups estaven a Barcelona. Del sector de les tecnologies sí. i l'economia digital. Això diguem. mateix, del món eh? digital. El, uh -huh. el 40% de les start-ups a Espanya estaven a Barcelona, que era un percentatge molt gran. Uh -huh. Jo diria que això, fa 4 o 5 anys, era el 55-60% i ara estem al voltant del 70%. És a dir, eh? que el 70% de totes les noves empreses, les que comencen en aquest sector, estan a la sí. ciutat de Barcelona, sí. i això per què s'ha produït? Sí, el, el, i a més, l'important no és només el nombre d'empreses que sí, també, sí. sinó si tu agregues l'acumulat de facturació o l'agregues l'acumulat uh -huh. de vida o de benefici, tot, tot és coherent uh -huh. o, o, o també una mesura d'èxit d'aquest sector és tu comences una empresa petita, la passes a una altra fase, la passes a una altra fase, i va creixent, i al final la vens. Doncs mires més o menys 4 dels 5 grans èxits que hi ha hagut a Espanya han passat a la ciutat de Barcelona. Eh, per, què, per què passa? Eh, hi, ha, hi ha bastanta literatura al respecte, i jo tinc una opinió pròpia que és coincident amb, amb la majoria de la gent, i passa quan es combinen una sèrie de, de factors. Ha d'haver-hi un esperit eh, emprenedor, Eh, ha d'haver casos d'èxit que arrosseguin a altres persones a fer exactament el mateix. i s'ha de donar un ecosistema on hi hagi unes condicions mínimes. sí. Com definiries ecosistema? Sí, l'ecosistema seria perquè funcioni una start-up ha de tenir bons programadors i per tant necessites universitats que estiguin bé. Necessites advocats que t'ajudin a estructurar legalment els acords necessaris per a una empresa de d'alt creixement. Necessites assessors financers com nosaltres. Necessites inversors amb experiència. Tots aquests, tots aquests factors són necessaris. I a mida, el que ha estat passant a Barcelona, és que a mida que tot el sector ha anat creixent, els advocats han tingut més experiència, nosaltres hem tingut més experiència, els emprenedors han tingut més experiència, de, de sobte hi ha un moment que això qualla i comença a absorbir i comença a créixer. I ara estem en un moment dolç. A més, amb la sort o la casualitat que la qualitat de vida a Barcelona és magnífica. I per tant ens passa sovint amb empreses que nosaltres venem que volen mantenir el centre a Barcelona. Hi ha bufetades per venir a Barcelona de tot el món i no hi ha bufetades per anar a Brussel·les o a Berlín o a Hannover. Suposo eh? que això de les bufetades és sobretot per part dels tècnics i dels sí. eh, CEOs i dels... Això mateix, I dels... exactament. I, i, dels... I de les persones que fan el management, no? Però també hi ha bofetades des del punt de per part dels inversors? No. O costa més, els inversors que han los Va. a buscar? O sigui, eh, són, jo diria dues coses. Uh -huh. Els diners són molt complicats d'aconseguir. O sigui, és vital, hi ha un procés on s'expliquen les coses sexis, els resultats divertits, i no s'explica tot el, el mal i el dolor que hi ha per darrere. O sigui, els diners sempre s'han d'anar a buscar, sempre s'han d'anar per seguir, sempre de treballar i és molt difícil arribar, molt, molt complicat arribar a acords amb inversors, perquè un inversor agafi la mà, fiqui els diners a la butxaca, tregui 8 milions d'euros i te'ls doni a canvi d'un munt de papers, això és molt difícil, val? però els inversors són professionals i rastregen el món mundial darrere de projectes i de startups. I ara ja fa 4 o 5 anys que Barcelona és un centre on venen regularment i nosaltres ens ho trobem que inversors com General Atlàntic o KKR eh, ens truquen regularment per dir-nos escolta, què és es mou el mercat de Barcelona, què hi ha, que existeix perquè els, els hi expliquem. I això fa només cinc anys no, no passava perquè no els, hi valia, no els hi valia la pena o no els hi compensava. Suposo que figurar en aquest mapa mundi sí. de les eh, ciutats o els sí. llocs eh, atractius per invertir té a veure amb la constitució d'una massa crítica. Sí. Aquesta massa crítica, quin volum ha de tenir i com es aconsegueix aquesta massa crítica? Sí, eh, tens tota la raó. Eh, requereix una massa crítica i jo diria que Barcelona ara mateix deu ser la quarta o la cinquena mm. a Europa, val? A Europa? Sí, jo diria que que sí i tant a ser poc exagerat, jo eh, amb aquestes coses, eh. I qua quarta o cinquena a Europa quan hi han centenars de ciutats competint i volem fer això... Eh, és molt molt complicat. Quines estarien per davant? Mira, eh Berlín, Londres, mm. eh París i segurament Amsterdam. F... No, no, jo diria que tenim més, més massa crítica aquí que a Amsterdam, potser Frankfurt, diria. Eh? Uh -huh. Però diria que tenim més massa crítica eh, aquí. I escolta, quan una ciutat aconsegueix fer una massa crítica i un clúster, perquè això que sí, estàs definint és un clàster, d'una activitat, això influeix sobre les altres activitats? Buf. Crea sinèrgies sobre altres activitats Molt, econòmiques? Moltíssim, moltíssim. Nosaltres hem detectat eh, coses molt explícites i algunes implícites. No? Per començar amb les implícites, eh, el que nosaltres hem detectat els últims 5-10 anys és que hi ha hagut una, eh, un canvi amb la vestimenta i la forma de fer negocis a la ciutat de Barcelona influït per les start-ups. En general, a tots els en general, sectors. Això ha influït als altres sectors. Uh -huh. Ara està mal vist amb no traje. A mi les úniques vegades que m'han cridat l'atenció és perquè anava amb corbata. Ei, on, on vas amb corbata? I això uh -huh. ha influït als altres sectors. I això ho hem vist. I a més, això ha passat d'una manera més accelerada a Barcelona que a Madrid. Per exemple, nosaltres tenim oficines a Barcelona, Madrid i Pamplona, i a Barcelona vestim de manera informal i a Pamplona i Madrid es vesteix de, forma, de forma eh, formal a la nostra empresa. I, I nosaltres no només fem startups, fem moltes startups, però no només startups. També eh, el, el coneixement de fer business plans, o sigui, una startup requereix és començar amb un pla de negoci, és el primer que es parla. Fa 5 o 10 anys, quan tu parlaves amb, amb sectors més tradicionals, hi havia gent molt professionalitzada, que ràpidament et parlava de business plans, i hi havia moltíssima gent que això del business plan semblava una, una cosa molt teòrica, una mica absurda, una mica anglosaxona. I això hem vist com s'ha professionalitzat i la nostra opinió és perquè s'està contagiant. O sigui, els, els grans empresaris o els empresaris de les pimes catalanes mm -hmm. han vist que això de les startups ja no és només un PowerPoint o una cosa que passa a Silicon Valley, sinó que en 5 anys... Ja aquí a Espanya i a Barcelona s'han creat empreses que no existien i que ara facturen 500 milions d'euros i que són ultradinàmiques. Ultra Però eh, en el rànquing d'aquestes empreses... Sí. Eh, abans has dit una cosa sí. que m'ha eh, sobtat una miqueta. És a dir, la vida o l'èxit d'un projecte d'aquest és eh, crear-lo, fer-lo conèixer, sí. créixer i vendre'l? Sí no sí. podria ser que no el venguessin, perquè clar, t'imagina que arribessin a tenir aquí un Microsoft o sí, tingasser sí. aquí una una o sigui, un el... Facebook o una d'aquestes, no? És veritat, és veritat. <laughs> perquè s'ha de Però, vendre. Eh, o si sigui, una cosa seria la companyia que la companyia continua sí. i l'altra són les accions dels propietaris, sí. val? I la realitat és que el... el... El que busquen els emprenadors, no sé si ha un 80 o un 95% de, de, dels casos és fer un procés de 5-10 anys, vendre i fer molts diners, val? Ja. I el que segur que busquen a fer això són els inversors professionals, ja. no? El negoci de l'inversor professional és acumulo 100 milions d'euros de moltes persones o moltes empreses, sí. inverteixo aquests 100 milions d'euros, desinverteixo i torno els diners, perquè si no no me deixen eh d'origen. O sigui, s'ha demostrat de manera darwiniana, per resultats, no perquè ningú ho hagi teoritzat, que la manera de crear més dinamisme i que és millor per la ciutat, en aquest cas, o per l'economia, és que hi hagi aquest procés eh, de tan, conceptes. tan mercenari. Perquè, a més, o sigui, passen diverses coses, si m'enrotllo amb no, pares. No, no. no. És interessant el que... La, la primera expliques. és que el, el, nivell òptim de risc que ha d'assumir una companyia és molt poques vegades el nivell òptim del seu inversor. Llavors, yeah. el, quan, quan l'emprenedor eh, comença i és l'inversor i és l'accionista, està molt bé que estigui 5 anys. El que acaba passant després dels 5 anys és que comença a tenir una gran empresa comença a tenir por i comença a ser molt prudent. Yeah. Llavors, aquell moment, per l'empresa, és el moment que aquest senyor o senyora que hagin fet... Di... Parlem dels casos d'èxit, eh? Sí, sí, de... Sí. que fagin els diners i surtin de la companyia i entri una altra persona que estigui disposat a donar-ho tot... Això mateix, per arriscar, amb criteri i amb seny per portar-ho a la següent fita. I la millor manera que això funciona és per fites. I aquest, i, i perdona, i aquest sí. punt, no, igual t'he tallat i no no, no, no. no. Aquest punt d'arribar a aquesta fita, eh, la venda, de, de quin volum de venda estem parlant? De quin volum de negoci? Sí. Ah, de, de sí. negoci. Si sí, és val. un dinosauri, és un, no, no sé com un en el val. sector. Eh, no, típicament... Eh, bueno, o sigui, la, la companyia va passant per, per fases i la companyia segueix o s'integra amb una altra gran companyia. O sigui, nosaltres no recomanem vendre, hi ha moltes excepcions, eh, al, al, a l'accionista, fins que la companyia no facturi, posa uns 15-20 milions d'euros després depèn del sector. No? Si el sector sí, sí. té marges petits, doncs l'equivalent serien 60 milions, i si la, el sector té grans marges, l'equivalent serien 5 o 8 milions. I, de fet, els compradors tampoc els agrada comprar companyies més petites perquè ràpidament sospiten i diuen, i aquest per què vol vendre la companyia? Clar. Aviam si passa alguna cosa, que passi una, una mica de temps. Yeah explico que que per no don... Vull puntualitzar o matitzar que parlo dels casos d'èxit ja. on tot funciona ja. bé, per cada cas d'èxit hi ha nou que, que funcionen fracassen. malament, que fracassen ja. i perden diners, i perden diners, o perden, I tot. Ho perden I tot, i són gra... i són drames eh, ho perden tots i de fet els, els fons d'inversió de més èxit tenen calculat que el ràtic que els hi funciona són de 10 inversions Vuit ho perden absolutament tot. Han de compensar amb les altres dues, tot el que han perdut. Una, no? Eh, normalment recuperen, i amb una altra multipliquen per 20 la inversió. Yeah. I és, aquest és el, el model de Mare. negoci. Han anat sortint fons que diuen, mira, jo ho faré diferent. En comptes de, de buscar vuit fracassos no? i un superèxit, buscaré quatre fracassos i un semièxit. I no funcionen. Per algun motiu, el, el, que, el que funciona el que funciona és això. És una mica per aquest... És molt aquest... bèstia, és molt bèstia. Exacte, és una <laughs> mica bèstia. per aquest funcionament del capitalisme de casino, uh, uh, no? que uh, si diríem, no? d'aposta. Sí, hi ha, hi ha, o sigui, és molt bèstia per, per l'emprenedor l'emprenedora que ha invertit temps, il·lusió, sí. diners, i tres, sí. quatre anys ho ha fet molt bé, a més, moltes vegades, i allò no ha funcionat. És desgarrador, és, és, és terrible. Per als inversors que no són professionals és terrible. Nosaltres ràpidament recomanem que no inverteixin familiars ni amics, a no ser que sigui una cosa... Sabent que el normal és que es perdi o que sigui més aviat una donació, perquè el risc és, és molt elevat. I a vegades és perquè l'equip no ha funcionat, però moltes vegades senzillament perquè el mercat no, no ha funcionat. No. Té altres avantatges, és que es genera molta riquesa i es transformen es transforma no només mercats i empreses, sinó les nostres formes de viure. Si nosaltres mirem eh, i comparem amb com vivíem tu i jo fa 20 anys o fa 10 anys, uh -huh. els grans canvis realment... Són tecnològics. Tots tecnològics i tots tecnològics digitals. El cotxe d'ara i del de fa 15 anys és més o menys equivalent. I escolta una qüestió, el quan un sector com aquest, que és el de el de les eh, que utilitza noves tecnologies, sí. perquè pugui tenir èxit en un lloc determinat, en una eh. ciutat determinada, exigeix que hi hagi un mercat proper sí. o es pot adreçar directament sí. al mercat internacional. No. Eh, eh, és una pregunta interessant. Ha de tenir un petit mercat proper. O sigui, els inversors sempre exigiran, escolta, demostra'm que això funcionava a la teva petita escala, val? I a partir de que funcione la teva petita escala, jo estic disposat a arriscar els meus diners a créixer, no? Eh, o sigui, els els inversors típicament Diuen, no? in God we trust, everybody must bring, else must bring data. O sigui, nosaltres confiem en Déu, però la resta que portin mm -hmm, dades. No? Llavors, sempre buscant eh, el mercat, perquè seria estrambòtic clar, algú a Barcelona que demostri que el seu producte funciona al mercat francès. I, és bastant habitual treballar al mercat barceloní o a Espanya i després passar-ho a Latinoamèrica. Tot i que tenim alguns exemples ben curiosos, perquè quan ah. encara ningú parlava del comerç electrònic, ah. a un petit poble que és un poble de la meva vall justament, que es diu que és la vall de Benasc. Ah. Un jove emprenedor que es diu Barrabés... Sí, el conec, el conec. ...venia als Estats sí. Units, eh, sí. material de muntanya sí, i va sí. fer una gran empresa. No sabia per que és... tu eres d'allà. Sí, <laughs> sí, <laughs> sí <laughs> bueno. <laughs> ara ara faig propaganda indirecta <laughs> sí. de la meva vall, però aquest és un exemple que s'ha posat eh, a les escoles de negocis com un exemple de com des d'un petit poble del sí. Pirineu es pot abordar una xarxa de comerç que inclús va tenir problemes als Estats Units perquè va haver-hi una reacció anti-barrabès sí. perquè el si prenia mercat. Sí. És és un cas interessant perquè és dels casos pioners, però ell també és interessant destacar que ell va començar amb botigues físiques, o sigui, sí, era un sí, negoci sí, que sí. coneixia. Evident. Va començar a vendre online, sobretot inicialment inicialment a Espanya i després ràpidament va va vendre a diferents llocs. Però però, i, i tot i que és una empresa d'èxit i ell és un tio magnífic i amb molt de criteri, però no és un cas on l'empresa explosionés. Ja, ja. O sigui, és un cas... Heu, heu tingut casos aquí eh, recents de venda d'empreses ja en un volum que diries que és un volum de, sí. més, de més de 100 o més de 200 milions d'euros? Sí, sí. A Barcelona hi ha hagut alguns casos, eh, per exemple, Privalia es va vendre per 600 milions d'euros, mm -hmm. Social Point es va vendre per 270 milions d'euros, eh, Trobit es va vendre per 80 milions d'euros, eh, eh, Softonic es va fer una valoració de 300 milions d'euros, o sigui que hi ha hagut alguns casos. Falta els, els unicornis, que es <laughs> diuen, no? Els unicornis són ah, els billion dollar company. Llavors, més, estem de mil, a... més de mil milions, Això no? mateix. Companyies de valoració de més mi, de mil milions de euros i estem just eh, per, per darrere, eh, just per sota que passa? De nou, es parla molt dels unicornis, però no n'hi ha tants. Són molt transformadors, són molt potents, i a mi m'encantaria que n'hi hagués no un, sinó 50. Eh, però a Europa, igual cada any apareix un, o alguna cosa així. Eh? Escolta, si volguessis fer país, sí. o fer ciutat, sí, sí, i tinguessis vull, vull fer, vull fer. un unicorni eh, sí. d'aquests, i haguessis d'assessorar què fer, vendre'l per sencer, o vendre'l el 49%, ah. i aconseguir que el 51% es quedés aquí, què diries? Val, és, o sigui, realment, de, ara et, diré que depèn i et contestaré. Val? o sigui, és veritat que quan nosaltres assessorem, eh, les conclusions són diferents, sobretot si estàs diversificat o no estàs diversificat. O sigui, si tots els teus diners i tota la teva inversió estan en només una empresa del risc, en general, és lògic, escolta, hauries de treure diners i posar-los en un altre lloc, perquè no té sentit que tinguis tot en una empresa a risc. Si tu ets un fons d'inversió, una persona o una empresa, que tens molt capital i ho tens diversificat, llavors recomanaria eh, continuar. Des del punt de vista de ciutat, eh, el que jo diria que és bastant clar és que el, realment l'únic que es pot fer és ajudar a generar un ecosistema i que eh, floreixi. I, per tant, no entraria massa en aquest tipus Perquè de... Perquè penses que si en vens per mil milions, això crea, ja ha creat una, una, un, un ecosistema, com sí, deies abans, sí. que, perquè n'hi hagi vàries passant, que estan creixent en aquest... Passen diverses coses. Primer, el que compri per mil milions prendrà una decisió el més racional possible i segurament encertarà, després hi ha errors gravíssims, ja, ja, ja. eh? però si té sentit que aquella companyia segueix a Barcelona, seguirà a Barcelona. Val? I, lo norma... I de fet, eh, tots els exemples dels que t'he parlat segueixen operant totes les companyies des de Barcelona. Ah, des de Barcelona. Segon, els diners que s'han fet aquells, els 1.000 milions, els 600 milions d'euros, que són moltíssims diners, el que acaba passant també és que l'ésser humà és el que diuen els americans greedy, no? avariciós. I si jo he ficat un i he tret dos, el normal és que agafi aquests dos i els torni a ficar. I el que acaba passant és que el sistema es retroalimenta. I, per tant, que hi hagi venda de companyies és molt bona notícia i molt important, uh -huh. sempre i quan hi hagi un procés que s'estan creant companyies. I s'estan creant moltes companyies a Barcelona. Parlem, parlem del factor humà. Val. És a dir, perquè hi hagi un sector com aquest, un clúster eh, com aquest, eh. es necessita emprenedoria. Sí però aquesta cultura de l'emprenedoria, que és sí. molt necessària perquè sí. la gent eh, prengui aquests ah. riscos, eh, què ha de tenir? És, és, és una cultura sana, d'entrada? <laughs> què s'entén per emprenedor? Sí. Eh? Perquè, a veure, aquí es parla tot el dia d'emprenedoria, tothom ha de sí. ser emprenedor, però no tothom que surt de la universitat de fe econòmiques pot ser un emprenedor, Clar. no?, suposo. Clar. No, no, té, o sigui, no té sentit que tothom sigui emprenedor, igual que no té sentit que tothom vagi a la universitat, no? que també és una cosa molt mediterrània i mm -hmm. nostra. Hi havia un moment que tothom havia d'anar a la universitat. I ha, jo crec que ha d'anar molta gent a la universitat i, i moltíssima gent, però no ha d'anar a tothom. Llavors, no, no tothom ha de ser emprenedor. Jo crec que té moltes avantatges. Ni pot, suposo, eh? per les característiques. Pot, no? Pot, les, la, la, la primera característica que jo destacaria a l'emprenedor és que ha d'aguantar una duresa extraordinària, resiliència. O sigui, l'emprenedor rebrà... No es pot desanimar a la primera. Ni, ni a la segona, ni a la tercera, ni a la cinquena, ni després de tres o quatre anys. I realment els emprenedors aguanten i tenen un aguante i un criteri sota pressió i prendre decisions amb poca informació i jugar-te-la. I jugar-te-la no és... El que, que sí si no és interessant en la metàfora, però no és agafar uns daus, perquè al final agafes uns daus i tires. Yeah. Si no tens tres opcions, i és que no saps què has de fer. I saps que si t'equivoques, tres anys de feina desapareixeran i la teva percepció, la teva reputació, que és molt important, desapareixerà. Per tant, l'emprenedor ha de tenir resiliència, ha de tenir una enorme capacitat de sacrifici i de treball. Ha de tenir instint i jo diria que li ha d'agradar, perquè si no és molt difícil dedicar-li eh, moltes hores. És, és bo que... O sigui, eh, coses negatives que té? Bueno, hi ha, hi ha el, el, el fenomen aquest que et comentava, és que, estadísticament, el normal és que si et, ets emprenedor... Eh, fracassis alguna vegada. No, no, no fracassis alguna vegada, no tinguis èxit, és al revés. O sigui, el 80% dels emprenedors no tenen èxit, no tenen èxit. I del 20% que tenen èxit, jubilar-se... Molt poquets, més vamos, és pocs i per tant això és, un, és és un món molt adult en aquest sentit, és un molt món molt dur i suposo que molt competitiu, ultracompetitiu, ultracompetitiu. Ultra ultra hi ha un hi ha un filòsof que és Byung-Chul Han que ara està molt és és considerat un dels filòsofs més influents sí. és coreà. Sí. i per tant coneix molt bé la dinàmica aquesta del capitalisme eh, neoliberal, sí. que en el fons ell ha estudiat molt bé, i, però està nacionalitzat a Alemanya, ara treballa a Alemanya i és un filòsof alemany, també, no? I té un llibre que es diu La societat del cansament, la societat del rendiment, i explica que aquest sistema ultracompetitiu és eh, destructiu per les persones perquè fa que les persones s'autoexplotin a si mateixes sí. i entrin en pànic molt sovint perquè tenen por de no poguer més perquè no poder poder més, perquè sempre estan, eh, diríem, pendents de que sempre poden fer alguna cosa més per poder tenir èxit, no? Eh, és aquest l'esperit que hi ha en aquest món? O i, sigui, crec que la, el que jo sé de les seves reflexions són eh, molt interessants. Eh, no és un món neoliberal, hi ha molt neoliberal... Jo, concretament, sóc socialdemòcrata yeah. i vic al 100% aquí i, sí. i, contra més veig, segueixo creient amb el mercat lliure, eh, però, ben, però amb barreres. Ben, ben reglamentat, Exacte. ben regulat i, a més, després compensant. No? Si algú fa 600 milions d'euros, per què carai vol 600 milions d'euros? Ha de pagar impostos. Ha de pagar impostos i aquests impostos han d'ajudar a moltes coses. Sí, I no sí. només els overachievers, no només sí, els sí. emprenedors, sí. ha d'ajudar a tothom. Sí, ¿vale? Sí, sí, sí. Eh, o sigui, jo, jo diria que per, pel que jo conec, inclús pel que m'aplico, o sigui, hi ha un, un grup de persones que a nosaltres la canya professional ens va molt bé, ens agrada, ens agrada estar actius, fer esport, eh, treballar moltes hores, sempre i quan generi una alta satisfacció. És veritat que algú podria dir, bueno, t'estàs autoenganyant... T'estàs auto... autoexplotant. T'estàs autoexplotant. Bueno, però si sí, després el, el diumenge compensa. per la tarda estic content i tinc ganes, no? Eh, diria en aquest terme jo diria que no és autoexplotat. On sí que seria, jo crec, un error social o en aquests termes gravíssim és si això ja, ja, no, permet, ja, ja, ja no li passa a l'emprenedor, sinó li passa a tots els autònoms, ja. a tots els treballadors, llavors no. És que sí. això és el que diu el Bill Johan, que clar. el model que anem és això. Clar. Llavors... a, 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 a tota una societat molt d'empreses, eh, ah. entesa com una empresa individual, la vida d'una persona Clar. entesa com una empresa en la que t'has de vendre, has de competir, eh, has d'estar en un règim un de competitivitat extrema, no, com és val. el cas d'aquests emprenedors. no? O sigui, I com a socialdemòcrata, jo crec que eh, si algú sap el que juga i entra en aquest món d'emprenedor, i els, el, els beneficis que es poden generar són multimilionaris i la reputació, que això també per la gent és molt important, i jo sóc molt, molt gent, eh? Eh, és molt gran, llavors té sentit que durant un període de la teva vida li dediquis 5, 6, 7 anys de la teva vida moltíssimes hores. Això jo crec que està bé. Ara, que aquest emprenedor o el fons d'inversió pensi o obligui, o convenci, o enganyi, que això ho ha de fer el director de màrqueting, al cap de servei, i ho ha de fer tota l'empresa, llavors això sí que seria un desastre. Això, pues això és el que va passar justament sí. a France Telecom, sí, sí, que va sí, venir un CEO gent, no? que va suïcidar, sí. que van suïcidar desenes de sí, persones, sí. justament per una política empresarial que portava la competitivitat a l'extrem que molta gent s'autodestruïa. No? Això, això crec que és vamos, gravíssim. Jo no sé si és un delicte, però va ser delicte, eh? va ser considerat delicte. Val, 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 val. <laughs> doncs, doncs, vamos sense saber més, em semblaria gravíssim, és un engany total, és un engany total. Ara, el que és emprenedor, monta una companyia li agrada, sap el que fa, és adult i això li genera una satisfacció, eh jo, jo, jo això no, ve, no és que no ho vegi malament jo crec que està bé i de sí. fet eh, ha passat històricament i ja, no només amb els empresaris els grans descobridors científics sí. eh, els grans escriptors sí. són workaholics sí, o sí, molts sí. són workaholics sí, sí. molts periodistes sí. treballen la moltíssimes la hores ve. i són workaholics sempre que sàpiguen el que fan i que sí. això els genera un retorn això em sembla bé ara que això sigui la norma jo tinc tres fills i que se'ls digui als meus fills mira treballar 100 dies a la setmana i... no, doncs això em sembla un disbarat com sempre m'ha interessat també eh, aquest aquest contrapunt perquè sí. a vegades pot semblar que l'èxit és fàcil, no? Hi hem de cavallar, no. però pot semblar que l'èxit és fàcil. És duríssim. I l'èxit és molt dur i i s'ha d'estar molt s'ha de ser molt conscient molt de tot conscient. el que ve, no? I de perills que hi ha i també les contra sí. les les i que llegim la premsa o mirant eh, no et fas una idea de la duresa de l'èxit i de les estadístiques, perquè, lògicament, no, a la premsa és gos, mossega, home, no es publica, home, mossega, gos, sí, es publica. I es publiquen els casos d'èxit, perquè són els clar. casos de l'home, mossega, gos. Lo normal és anar fent i fent el que un bon avent pot. Eh? Doncs molt interessant bon. aquest món tan... tan... És fascinant, tan... És, fascinant, és, fascinant sí, sí. Fascinant. Moltes gràcies Molta per haver-nos acompanyat aquesta Encantat, tarda. Encantat, Gràcies. Molt, bé. Molt bé.